Com parlar de la creu? El tema no ha estat mai fàcil. Ja Pau feia notar als cristians de Corint que la predicació d'un Messies crucificat era un escàndol per als jueus i una niciesa per als grecs, perquè els jueus volien miracles i els grecs saviesa. El passatge de l'expulsió dels venedors del temple va ser el gest profètic de Jesús que provocà la seva detenció i posterior condemna a la creu per rebel·lió. Posar-se en contra del sistema econòmic que sostenia el temple era una crítica en contra de tot el sistema religiós que l'avalava. Certament, el gest de Jesús era massa perillós, perquè podia ser interpretat com a font d'inestabilitat política i religiosa entre els jueus, cosa que les autoritats del temple no es podien permetre davant el control atent dels romans. Però el gest de l'expulsió dels venedors per part de Jesús volia ser sobretot un gest en contra de la imatge de Déu que aquest temple fomentava. Un Déu que marginava gran part de la societat, leprosos, coixos i cecs, endimoniats i tantes persones que se sentien excloses de la llei, i que Jesús, al contrari, acollia amb els seus miracles i la seva misericòrdia. El Déu de Jesús no se'l pot comprar amb diners i sacrificis. No convertiu la casa del meu pare en un mercat. A la bondat gratuïta de Déu que fa sortir el sol sobre bons i dolents i fa ploure sobre justos i injustos, el culte del temple ja se li havia fet petit. L'Evangeli de Joan fa una passa més. No només mostra que Jesús vol reformar el temple, sinó que ell mateix és el nou temple, destruït dalt la creu, però reedificat en la seva resurrecció i en la comunitat cristiana. Jesús, que havia estat condemnat per atemptar contra el temple, paradoxalment i irònicament, és confessat com el temple veritable. Jesús és el temple net de canvistes, amb un únic sacrifici, que és ell mateix, donant la vida pels seus amics. Nosaltres, en Jesús i el seu estil de vida, trobem la felicitat que els pelegrins d'Israel buscaven a la muntanya de Sió. Com l'ocell que busca l'estada en el temple o l'oreneta que hi fa el niu, també nosaltres trobem en Jesús la nostra llar, el nostre refugi. Com diu el Salm, la seva paraula és descans per a la nostra ànima. Moisès transmeté la llei de Déu al poble d'Israel per conservar la llibertat conquerida en el desert, alliberat de l'esclavatge d'Egipte. Els manaments del Decàleg feien possible la identitat i la convivència a partir del respecte a l'altre. I el dissabte era un símbol de la bondat de Déu que procurava el descans i la lloança. Però Jesús no veia res de tot això en el sistema religiós del temple, que s'havia convertit en negoci i patíbul de profetes. Precisament el temple, que hauria de ser per excel·lència el signe de la presència de Déu i del seu amor gratuït. La Quaresma és un temps de purificació, un temps per meditar el misteri de mort i de resurrecció de Jesús, no només com una veritat a creure i confessar, sinó descobrint tot el que suposa d'exigència transformadora. El misteri de la creu i resurrecció de Jesús no pot ser deslligat del seu gest profètic de denúncia contra el temple, és a dir, contra tota institució religiosa o política que hagi perdut la seva bondat primigènia de servei a la comunitat.
Necessitem tant de la bondat en la nostra vida personal com d'institucions justes en la nostra societat. Sense institucions polítiques, culturals, religioses i econòmiques que estiguin al servei de tots, la nostra societat quedaria paralitzada. I per això hem de respectar, valorar i animar a les persones que s'hi impliquen de manera generosa. Com també nosaltres hem de col·laborar en una o altra manera en la mesura que ens és possible. Però no podem oblidar també la tendència de les institucions a convertir-se en amagatall de frau i d'enriquiment d'uns pocs, o en sistemes que perden la seva funcionalitat original i sobreviuen a força d'autocelebracions o d'autosacralització ideològica. I Jesús ens diria que les institucions són per a l'home, no l'home per a les institucions. En la creu de Jesucrist, Déu s'ha implicat de manera fonda en la realitat, perquè és el mateix Déu que purifica el seu temple. I ens ha dit ben clar que ja no vol més sacrificis, sinó només amor. En Jesús, el nostre interès per la reforma de les institucions polítiques i religioses deixa de ser filantropia per esdevenir un acte de culte sota el guiatge del seu mateix esperit. A nivell personal, també tenim el perill de convertir les nostres vides en un mercat, oblidant que la font de la vida es troba en l'amor gratuït, que no podem comprar ni vendre, sinó només oferir o acollir amb agraïment. Aquesta font de la vida és la que brollava del costat dret del santuari, en el somni que tingué el profeta Ezequiel, i la que brollà del costat de Crist a la creu, nou temple, riu que guareix tot el que toca. Misteri de mort i resurrecció que celebrem ja ara en aquesta Eucaristia, però que esperem amb il·lusió poder celebrar amb més solemnitat i profunditat al final de la Quaresma, en els dies sants del Tridu Pasqual.